meu nom és Clara, benvinguts, benvingudes al nostre canal de la Valencianota. I bé, en aquest vídeo tractarem de corregir la part de comprensió escrita de l'examen C1 de la Junta Qualificadora, que, com ja sabeu, es va celebrar el dia 26 de juny. Bé, he de recordar-vos que aquesta és una proposta de correcció i, per descomptat, les respostes correctes són les respostes que estic segura que ben aviat penjarà en el seu web la Junta Qualificadora. Però bé, m'agradaria que analitzàrem plegats el text i doncs, que almenys el vídeo poguera obrir un debat sobre els matisos, no, de les respostes. Bé, doncs comencem amb la correcció. Així tenim el text. Jo no llegiré tot el text, d'acord? Sinó que ens aturarem en aquelles qüestions rellevants per poder contestar cadascuna de les preguntes que ens planteja l'examen. Bé, doncs comencem amb la primera pregunta que ens diu: la visió que cada territori tenia de la ciència va implicar que... I tenim, com sempre, 4 opcions, A, B, C i D. L'opció ens diu: a la Gran Bretanya els científics trobaren molts impediments per a tirar avant projectes personals. Bé, ens diu que a la Gran Bretanya cavallers realment eren qui podia formar part o de les societats científiques, però tampoc ens diu que els científics trobaren impediments per als seus projectes. D'altra banda, l'opció B ens diu que a França es nacionalitzaren els estudis científics perquè l'accés a la investigació fora universal. Sí que ens parla que l'Estat, d'alguna manera, va donar suport a la investigació científica i que és de veres que partia d'aquest sistema educatiu, però precisament ens diu que a París sí que hi havia els fons estatals, però limitats a un nombre concret d'investigadors. Per tant, no hi havia un accés universal a la investigació científica. Bé, l'opció C diu: s'establiren estructures i ritmes econòmics diferents que van marcar l'evolució de cada país. És a dir, que segons aquesta visió que cada territori tenia de la ciència, van evolucionar d'una manera o d'una altra. De fet, sí que ens diu que, per exemple, a la Gran Bretanya, precisament aquest impuls científic va afavorir el desenvolupament industrial i, per tant, la industrialització del país. I d'altra banda, l'opció D diu: alguns països, com la Gran Bretanya, vetaren la participació de l'Estat en l'activitat científica, tot i que hi havia una major activitat privada, no?, pel que fa a la investigació científica, tampoc ens diu que la participació de l'Estat estiguera vetada. Aleshores, triaríem l'opció C, que és l'opció més adient per a aquesta pregunta. Bé, pel que fa a la pregunta 2, ens diu: les bases de la ciència moderna es van redefinir a mesura que el concepte evolucionava i A. els estats es conformaven en el nou mapa polític impulsat per la industrialització. Bé, no ens parla en cap moment que la ciència s'hagi redefinit precisament per aquest nou mapa polític que va néixer a Europa. Sí que ens diu així que les noves matèries acadèmiques emergeixen, es fusionen i desapareixen en un procés continu com països en un mapa polític, però en principi no ens diu que aquest mapa polític realment redefinirà les bases de la ciència moderna. En l'opció B ens diu: les primeres matèries acadèmiques es van considerar com a noves disciplines de ple dret. Tampoc ens diu que aquestes noves matèries acadèmiques, que les primeres matèries es consideraven com a disciplines de ple dret. De fet, en algun moment fins i tot ens parla, per exemple, de l'astrologia, que sí que en el seu moment era considerada com a ciència, però tot i ser una de les primeres matèries, no, acadèmiques, no és considerada després com una ciència. I després, en la C, ens diu que els coneixements tècnics que generava començaren a aplicar-se a les grans obres d'enginyeria. Sí que és de veres que així ens parla d'algunes disciplines científiques, com per exemple la geologia, que s'ha desenvolupat a partir de qüestions de construcció, no?, de construcció de canals o de terraplens, però no diu en cap moment que els coneixements tècnics que es generen a partir de la ciència
s'aplicaren en aquestes grans obres. Bé, i en darrer lloc ens diu es bandejaven pràctiques pretèrites que no casaven amb els nous plantejaments. Sí que és de veres que tota l'estona ens parla de pràctiques antigues que en el seu moment es consideraven ciència i que s'abandonen perquè d'alguna manera actualment o en aquest moment ja no es consideren científics. De fet, així ens diu, al contrari, alguns temes que es percebien com a científics en el passat han quedat desacreditats. És a dir, que s'abandonen aquestes pràctiques antigues i plantegen noves pràctiques científiques. Per tant, això també respon al significat de ciència que ha evolucionat a mesura que hem bandejat, hem abandonat aquestes pràctiques antigues. Per tant, l'opció que a parer meu és la correcta és l'opció D. Bé, pel que fa a la pregunta 3, ens diu la definició d'allò que considerem com el mètode científic i la primera resposta ens diu és, de fet, una diversitat de metodologies que parteixen d'una base experimental per a confirmar teories. Bé, quan es parla del mètode científic, ens diu en aquest paràgraf, normalment es diu que la ciència es caracteritza per seguir un mètode especial propi. Es diu, segons el qual, bé, primer hi ha una etapa d'observació, es formula una hipòtesi, es fa la part d'experimentació i després, doncs, comparen els resultats per realment mostrar o demostrar si és una teoria. Però després ens diu, per molt desitjables que puguen semblar aquests criteris, en la pràctica no sempre es compleixen. De fet, després continua. Una segona objecció a la idea d'un mètode unificador és que per la seva mateixa naturalesa, els diferents tipus de ciències s'associen a diferents metodologies. Aleshores, jo directament descartaria l'opció B, que parla d'un procediment únic, perquè sí que és de veres que hi ha aquests processos d'observació, hipòtesis, experimentació, formulació d'una teoria, però no sempre aquests mètodes s'apliquen a totes les ciències. De fet, sempre podem seguir les mateixes metodologies d'experimentació. De fet, ens diu després, encara que els experiments de física i química es poden reproduir en els laboratoris, en altres ciències, per exemple la paleontologia o l'astronomia, es depèn d'interferències a partir de successos que no es poden repetir. Bé, per tant, pense que directament la B és incorrecta. Després ens diuen la C. Es va consolidar en la primera meitat del segle XIX i va ajudar a classificar la multidisciplinitat de disciplines científiques. Sí que és de veres que més endavant ens parla sí del segle XIX. Realment aquesta afirmació la fa o realment parla del segle XIX ja quan parla de les pràctiques artístiques i les pràctiques científiques i la relació entre aquestes dues vessants d'allò que fins al moment es considerava tot. Per tant, descartaríem també aquesta, perquè en cap moment ens parla que el mètode científic hagi contribuït a classificar les disciplines, i la D seria el resultat de les observacions a partir de successos no repetibles que caracteritzaven alguns estudis, però hem vist que tampoc podem dir que això o que aquest fet siga el mètode científic. Simplement és una altra manera de dur a terme una experimentació científica. Aleshores, jo diria que és la A, perquè precisament parla que allò que considerem mètode científic és una diversitat de metodologies que sí que tracten de confirmar teories, sí que parteixen d'una base experimental, però que canvien depenent de la disciplina i d'allò en concret que es vulgui demostrar. Bé, passem a la pregunta 4. Els contactes que es van establir entre les activitats científiques i les manifestacions artístiques, tenim també 4 opcions. La primera, la A, ens diu, van posar en relleu que la professionalització de l'art posava en risc la base objectiva de la ciència. Sí que és de veres que ens diu així que tant els artistes com els científics cercaven aquesta professionalització, però no ens diu que la professionalització de l'art posarà en risc la ciència, no? Aleshores, descartaria directament aquesta resposta. Pel que fa a la B, ens diu, va ser el detonant en el procés de separació entre la ciència empírica i el pensament filosòfic. Aquesta resposta
podria tindre relació amb la paraula o el terme científic, i sí que és de veres que ens diu que quan es va encunyar aquest terme s'utilitzava de manera pejorativa i que d'alguna manera s'utilitzava per diferenciar els científics dels filòsofs. Però tampoc ens diu en cap moment que realment suposara aquesta separació entre el pensament filosòfic i la ciència empírica. En tot cas, el detonant podria ser aquesta paraula, no? O el sorgiment d'aquesta paraula, però no aquest contacte entre activitats científiques i artístiques. Per tant, jo diria que la C va conduir finalment cap a una pràctica científica que es va desentendre de les activitats artístiques, perquè sí que ens diu que precisament aquesta relació, allò que volia aconseguir era d'una manera la professionalització, però també el debat és entre qui havia d'estar en un grup, no? En el grup de la ciència o en el grup de l'art, en l'altre grup concret. Per tant, finalment, doncs, es va separar, no? D'alguna manera la pràctica científica de les activitats artístiques, perquè sí que és de veres que van avançar de la mà del debat generat sobre la comercialització de la tasca científica. Sí que és de veres que hi ha un debat compartit d'alguna manera sobre la comercialització, però no només de la tasca científica, sinó parlaríem també de la comercialització en general, dels riscos de la comercialització, tant pel que fa als professionals artístics com als científics. Aleshores, jo haguera triat l'opció C, en aquest cas. Van conduir finalment cap a una pràctica científica diferenciada de les activitats artístiques. I en darrer lloc tenim la pregunta 5. En les últimes dècades, la ciència, i tenim opció A, ha perdut els principis essencials a causa de la irrupció d'interessos financers espuris. Ens parla, sí, de com va, d'alguna manera, evolucionar la ciència pel que fa a grans projectes amb una inversió financera important o una implicació dels governs, de les autoritats, però en cap moment ens parla que els interessos financers hagin contribuït al fet que la ciència d'alguna manera perda, no? Els principis essencials. Jo descartaria aquesta. Després tenim la B. S'ha transformat i s'ha convertit en una macrodisciplina que inclou tota la pràctica científica. Bé, i així ens diu que la ciència ha crescut o havia crescut en el pas del segle XX al XXI, disculpeu-me, i que havien aparegut noves especialitats com nanotecnologia, nanoelectrònica, etc. Bé, però també que altres àrees s'havien agrupat en àmbits més grans. I després ens diu, paradoxalment, la mateixa ciència està començant a desaparèixer i les disciplines s'agrupen en una megaestructura. Aleshores, crec que directament descartaria la tercera, que diu ha agafat el camí de la diversificació a partir de la irrupció de disciplines més especialitzades, perquè precisament sí que han aparegut disciplines més especialitzades, però ens està dient que paradoxalment allò que està passant és que s'estan agrupant en una megaestructura i per tant jo triaria l'opció B. S'ha transformat i s'ha convertit en una macrodisciplina que inclou tota la pràctica científica. Després tindríem la D. S'ha modernitzat per a fer front a la tendència actual de les megaestructures científiques, però tampoc ens parla d'una modernització, almenys pel que fa a les últimes dècades. En les últimes dècades, la ciència, en les últimes dècades, precisament, han aparegut aquestes noves especialitats i, paradoxalment, les disciplines s'han agrupat en megaestructures. Bé, jo triaria la B perquè tampoc, en el cas de la C, que pot ser és la que ens fa dubtar un poc, no podríem dir que la ciència s'està diversificant. Precisament hi ha una tendència a agrupar-se, no? Precisament a la qüestió contrària. Doncs aquesta és la meva proposta i bé, recordeu que per poder aprovar necessiteu tindre una B, amb una resposta B ja podríeu passar aquesta part i també que cada resposta compta 0,20 de la nota final. Per tant, si teniu 3B, doncs són 0,60, 4B 0,80, totes B un punt. I estic parlant sempre de la nota final perquè aquest exercici compta un 10%.
Bé, doncs espero que us hagi anat molt bé aquesta part i bé, si teniu dubtes, si voleu fer una altra proposta, justificar per què heu triat una opció, de veres teniu l'oportunitat de comentar el vídeo i pense que podríem iniciar un debat d'allò més enriquidor. Bé, doncs que vagi molt bé i fins a una altra. Adeu!